acabarem parlant de la sèrie online El Mort Viu. Segurament el Sativí Adrià Espí ni s'ho imaginava quan fa un parell d'anys va començar els seus estudis de comunicació audiovisual a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Fa només unes setmanes guanyava el Premi Ondas, arran d'una sèrie online que ha realitzat amb els seus companys de carrera. El Mort Viu, que de moment només ha estrenat el capítol pilot, té una factura d'allò més professional i en cap moment fa pensar que els seus creadors encara no han acabat els estudis. Estarem atentes al segon capítol. Cau! Punx! Ni un puto rau! Orejas volantes! Nanos, Amsterdam, se les estan fotent com si fossin conguitos. Tu mai no fotré, jo vinc a palamutes com un gilipollas. Hòstia puta! Les passem canutes, Rebussi. I si ha ressuscitat com Déu Nostre Senyor?